Si no te veas, tienes que estar. ¿Vale, cariño? Cariño. ¿Qué te pasó el vivo? Ara, espera, Joan. No ho entrar, ves en Dani, ves en Dani, ¿no? Capitans, capitanes, hem arribat. Tota la tripulació donem la benvinguda a tots els xiquets i xiquetes del poble del Puig. Mariners, així teniu a tota la nostra tripulació, on es farem ballar, cantar i passar tot tipus de prova per a ser uns grans mariners. Pareu, pareu! Així teniu a tota la tripulació. Vos farem tot tipus de prova, ballarem, cantarem i jugarem. Alevins, anem a passar dins del nostre vaixell. Capitanes, aneu a per el xiquet. Xiquets, pugeu al nostre vaixell. La